com habitar una casa immensament buida, immensament neta, immensament sola davant la mar. Com habitar-la amb els peus o en la memòria de l'última porta tancada. Com habitar-la matins o tenebres. Com habitar-la campanes o aus. Com no l'habiten porcellanes, ni l'habiten cristals, ni l'habiten rellotges porfidiosament exactes. Com només el salobre habita les fronteres de la sal. Com habitar una casa habitada de cases sense engruna de pols. Immensament silenci. Com habitar-la, l'oblit, profèticament inhabitable.